Quieres ya, un, sense barba. Sense barba. Una quan vas començar a deixar de barba? Ostres, espera't. Jo crec que als 77 em vaig deixar la barba. I tenies? Tenia, doncs, si vaig néixer, va néixer al 46. Sí. Sí. El 46 és molt endarrere. Sí. Ui, aquí, quina pinta, aquesta és boníssima. Aquesta... Aquí és Londres, el meu primer viatge a Londres. Aquesta trencada, bestial. Encara no, encara no duia barba, tampoc, eh? Uau, però aquesta és molt bèstia. Passa un autobús d'aquests de dos pisos per darrere. I una bici, no? I una bici, sí. És xula, aquesta, eh? És això dels records que tu expliques amb tanta mala llet, amb aquesta cançó de los recuerdos. No, home, jo no tinc mal, no hi ha mala llet. No, però és tan realista, explica les coses tal com són, sí, que de veritat fa molt mal. O sigui, a mi és una cançó que em trenca la panxa. O sigui, quan l'escolto dic, ostres, la recordes una mica per sobre? Com... No, no cantar, no te demano cantar. La lletra del principi, per exemple. Sí, los recuerdos suele contarte mentiras, se amoldan al viento, mencionan la historia, por aquí te empujan, por allá se estiran, se tiñen de gloria, se bañan en lodo, s'endulcen, s'amagan a nuestro acomodo, según nos convenga, porque antes que nada y a pesar de todo hay que sobrevivir. Bueno, ya puedo explicar que he cantado con Serrat. Sí, no, sí. Los recuerdos suelen contarte mentiras, se amoldan al viento, amañan la historia. Amb els anys, la música i els records han forjat el vincle entre en Joan Manuel Serrat i l'Àngel Casas, agafant una rellevància especial durant la malaltia. Se bañan en lodo, s'endulcen, se amarguen... Jo, quan he estat molts mesos hospitalitzat, a la nit, que no passa ningú, i que estàs molt sol, i que en aquell moment tens molt dolor, i que no pots dormir i tal, jo posava les seves cançons. Aquí sí que ho haig de dir, m'emocionava molt, com que estava tan sol i no hi havia ningú, fins i tot em caia alguna llàgrima. Com t'ho has fet? Perquè jo no ploro, vull dir... Jo sí. Bueno, sí, home, també, però vull dir que... Els homes no lloren, no? Veien això? No, bueno, els homes, però jo sí. Ja. Doncs, ostres, allà sol, escoltant al meu carrer, escoltant mi niñez. Veludo, funàmbulo i necio, perquè els xavals llencin pedrada. En sota braçó, que llavors em parlava. Com has aconseguit, hòstia, tocar tan a prop aquesta història, no, tu, sí, quan saps, tu saps que no hi ha un mètode, no. Per commoure no hi ha mètodes. I llavors... Les saps totes, les lletres de les... Posem 400? No. No? No tenim una 400? 300. 300, va, 300 són prou cançons, eh? No me les sé totes. No te les saps totes? No, la memòria no, per l'amor de Déu. Doncs com ho fas quan un concert? Si et demanen... Doncs, jo preparo un concert... Sí, tu prepares un concert, però en el bis, jo pot ser que una gent et demani molt aquella cançó que... Tal. Si em demana molt aquella cançó que tal, i jo no me la tal, no sé, no l'escolto. Ah, va. Vale, vale. Jo t'explicaré. A mi, per exemple, m'ha passat quedar-me en blanc cantant el Mediterrani, per exemple. Hòstia, mira que l'has cantat a vegades. Sí, però en un moment determinat se m'han precipitat els aconteixements i anar a cantar. Llavors, pel que sigui, vaig ensopegar amb alguna cosa. Quan ensopegues, la cançó segueix. De tres cantó, no? Vas pam, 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 pam. La cançó segueix. Llavors tens diverses opcions. Opció A, inventar-te la lletra i esperar que la cosa funcioni. Però la gent se la sap, eh? Bueno, aquesta és l'opció B. L'opció B, aprofitant que la gent se la sap, llavors tu mires a la gent i fas així. I ells canten. I llavors ja et donen la pista i t'enganxes, si vols. Després hi ha una tercera opció, encara. Marxar. Ah, bueno, i una quarta. Caure a terra. Caure a terra. Has caigut a terra? Un dia vaig estar a punt, però d'aquí no hi ha nadie, aquí
No, només corren els covards. Ells dos són un bon exemple que en la vida, com en els directes i en els concerts, cal ser constant i mai s'ha d'afluixar davant la malaltia. Quan per la sorra només hi ha petjades de rates i de mariners, és llavors quan un mar blau és el meu mar blau. Quan les ones són juglars... I m'agrada mirar-lo al mar, és com una llar de foc, no? Perquè mai és igual. Encara que sigui pla, el mar mai és igual. Sempre té un petit moviment. Compartint records, lletres i músiques, el Mediterrani ha estat refugi i font d'inspiració.